he tingut una idea brutal. Què et sembla si creem alguna cosa amb gent jove supermotivada que de veritat vulgui canviar el món mentre educa infants i joves? I que siguin capaços d'orientar-se amb la molsa i no els hi faci por perdre's per la muntanya. Que tinguin el poder de transformar-se en éssers fantàstics i visquin en planetes llunyans. No podrà entrar-hi tothom. Hauran de ser persones que coneguin molts jocs, aventureres, reflexives, compromeses, apassionades i que del no-res creïn l'objecte més flipant mai vist. I que facin sentir la seva veu en temes d'actualitat. Que no tinguin por de parlar sobre racisme, perspectiva de gènere o d'injustícies socials. I saps què seria el top? Fer una trobada amb moltíssima gent d'altres llocs, però que tinguin objectius semblants. Això ja existeix. Es diu Esplai.